Una cinquantena de persones han protestat aquest dimecres contra el tancament de la taquilla de l'estació de tren de la Garriga. En un manifest, la plataforma Perquè no ens fotin el tren, que plega viatgers de tota la línia R3, ha destacat els greuges que a partir d'ara patiran els usuaris. No podran adquirir bitllets especials, demanar la devolució express ni bescanviar els títols de transport defectuosos. Ara mateix uns companys que tenim que són invidents han anat a les màquines i ells han tingut dificultat, bueno, bàsicament ells sols no poden comprar-se els bitllets. També sabem que hi ha gent que té títols especials, que també els serà més difícil. O la gent gran, el personal del bar no estarà obligat a donar assistència perquè no li paguen ara per això. Des de la plataforma reivindiquen que lluny d'aconseguir millores com la de l'esperat desdoblament de la línia, cada vegada se senten més oblidats i que aquesta és una de les estacions més importants de la R3, amb més de 2.000 passatgers a l'any. Fa molt poc, abans de les municipals, semblava que es desencallava el desdoblament i, de fet, ens prometen unes coses i d'amagatotis fan el contrari, estan tancant la taquilla. I la Garriga és un dels pobles més importants de la part nord de la R3. Perquè no ens fotin el tren seguirà endavant amb les protestes i ja ha presentat una instància a l'Ajuntament perquè el tema es debati en el proper ple.